i el seu projecte Colibrí, que va més enllà d'aquest llibre. Nosaltres volíem dir quatre paraules. Amb la Iris i les seves il·lustracions ens vam creuar fa molt temps, amb l'Ivan també, deu fer cosa d'uns 5 anys, 4 o 5 anys, alguna cosa així, no ho sé, i realment des d'aquell punt pràcticament no hem fet més que créixer i aprendre, no? Jo penso que hem compartit moltíssimes coses, molts projectes, ens hem trobat, suposo, en el fet de somiar en que des dels nostres petits llocs es podien fer coses, es podien girar petites peces que generessin coses en positiu, en fer-ho des de la bellesa, crec, quan aprendre a buscar la bellesa com a punt d'activisme també, que penso que això és molt difícil, a vegades és molt difícil de trobar, no? I nosaltres, en la Iris, en l'Ivan, en el seu art, crec que hi hem vist moltes vegades aquesta manera de somiar que hi ha altres realitats possibles, però no fer-ho des del desgast, sinó fer-ho des d'allò que ens fa feliços, fer-ho des de la búsqueda de la bellesa, fer-ho des del fet de caminar, de construir projectes en comú i de passar-nos-ho bé fent aquests projectes. I penso que aquí hi ha un tema que és molt important posar sobre la taula, no? Perquè moltes vegades els espais d'activisme i el desig de construir societats diferents de la que tenim nosaltres parteixen molt de la confrontació, de la batalla, no? I l'aprenentatge que hem pogut fer nosaltres en aquesta trinxera des de la bellesa, des de l'art, des de la cultura, no? Des del circ, des de la pintura, a nosaltres ens ha portat moltíssim i avui volíem ser aquí, sobretot per donar-los les gràcies, tant a la Iris com a l'Ivan, que són com dos germans grans amb qui hem compartit algunes de les aventures més importants de les nostres vides. Mujerario és el llibre que avui ens venen a presentar aquí a Barcelona, ja fa dies que fan bolos, no parais, no? I forma part d'aquest projecte Colibrí, que crec que va més enllà d'aquest llibre i que després els hi demanarem que ens expliquin, no? Que ens expliquin, jo crec que ells ho faran millor que ningú, que hi ha en aquest llibre i que hi ha al voltant de tota aquesta història de dues persones que ja fa temps que estan col·laborant, nosaltres ja us vam conèixer col·laborant i treballant junts i ara ens presenteu un projecte amb un nom que deu voler dir que té una història concreta i una pretensió concreta, no? I ens farà molt feliços saber-ho. I com que això va de poesia i avui volíeu fer alguna mica especial, he preparat un petit regal i hem escrit un poema que no hem tingut temps d'assajar, però ho farem ara. Per regalar-vos-ho a vosaltres i per engegar aquesta tarda d'avui abans que ens comenceu a explicar tota la vostra història. O sigui que si ens deixeu, us farem aquest petit regal. Aplaudiment, no? De sus ojos está la playa de otro mundo. Solo con mirarlos los puedes ver volar. Pájaros viajeros, niños y viejos, de alma serena, de luz y de selva, de agua y tambor. Saben que viven la una en la otra, como así en el mundo viven todas, aunque todas casi nunca lo saben. Y aunque las abrazo menos de lo que quisiera, nunca este silencio es ausencia, nunca esta distancia es olvido, porque el amor es amor sin tiempo, porque somos viento en el camino, y hoy, vendidos a vuestro libro, con este pequeño poema hemos venido a cantar, a nuestro azar escrito, a nuestro destino por inventar, a nuestro sueño compartido, a nuestro mundo pequeño por cambiar. Muchas gracias.